L'any passat algú se li va ocórrer, i ara és el que m'agradaria que expliquéssiu, jo convidava abans els espectadors que no es perdessin aquesta exposició d'un dia una foto, vull dir, escolta'm, i per què no retratem tot el 2014? Ens vam trobar uns quants i va sortir aquesta idea de dir, escolta'm, estem a les portes d'un any que serà molt important en la vida de Catalunya, a nivell de que es commemorarà el tricentenari de la Guerra de Secessió, hi ha convocat un referèndum per part de la Generalitat. Realment en poc temps han estat passant moltes coses a nivell polític, a nivell social i econòmic i de tots els àmbits, i vam dir de quina manera podem, amb la nostra feina quotidiana, contribuir a documentar un any tan important. La manera escollida va ser que buscaríem 31 companys de tots els mitjans representatius i cadascú de nosaltres faria càrrec o seria el responsable de documentar un dia de cada mes. També hi ha la col·laboració de 12 escriptors, periodistes, pensadors, que acompanyen a cada mes. Cada mes té un escrit d'algú que ha volgut posar-hi paraules. Alguna paraula hi ha, Àlex, a l'exposició, no? Sí, pensàvem que per què no ampliar una mica aquesta visió i que cadascú d'aquests pensadors pogués també tenir la llibertat d'explicar allò que volgués d'aquest any. I diguem-ne que el mecanisme és que cada entrada de mes hi ha un text d'un d'aquests pensadors. Hem anat fent, jo què sé, el Canet, la primera edició un altre cop del Canet Rock, vam fer el Sonar, evidentment la cultura, la Sílvia Pérez Cruz, la sèrie de retrats del Joan Montfort. Miraves en el dia que tenies què passava aquell dia, no? I llavors, gràficament, podies triar per quin tema podia tenir més interès gràfic, no?, per exemple, o podia ser més divertit per la foto, o no s'havia tocat. I ara, doncs mira, ja tenim el llibre aquí, recent sortit de la impremta, ahir mateix, encara està a l'olor de tinta, no? Un llibre que recull totes les imatges del treball i que, clar, a partir del dia 12, que s'acabarà l'exposició, la gent tindrà aquest fantàstic treball aquí enquadernat, que a partir del dia 9, el dia 8 fem la presentació a la Santa Mònica i el dia 9 ja surt a la venda. És un llibre editat per Triangle Books, que són la gent de Triangle Postals, que a partir del nostre llibre han canviat per els llibres que facin d'aquí endavant. En vez de dir-se Triangle Postals, es diran Triangle Books, perquè clar, no és una postal, el que fan és un llibre. El resultat de tot això és a l'Art Santa Mònica, encara fins al 12 d'abril, ho dic bé? Sí. Fins al 12 d'abril, i també està condensat en aquest llibre acabat de sortir del forn, un dia una foto. Aquest any el llibre de Sant Jordi hauria de ser aquest treball fotogràfic, que són 365 històries, i a més el preu està patrocinat... Fes l'anunci sencer, ja, Julio. Fes l'anunci sencer, vinga. És que si no, te'n tornaré a veure algun company. No vas parlar del llibre prou, no? Sí, el llibre està acabat de sortir i, en fi, gràcies de veritat per les vostres reflexions.